El cementiri de Siurana és petitet, just a tocar de l'església romànica del poble, amb una vista magnífica sobre el penya-segat, amb les aigües de l'embassament de Siurana al fons de la vall, puntejades per piragües i caiacs de 1001 colors. No deixa de ser paradoxal que un cop a l'altre barri tinguis tan bones vistes. No hi ha gaires tombes al cementiri, tot i que en aquest mateix lloc es deu enterrar gent, com a mínim, des de fa 800 anys, que és quan es va aixecar l'església, d'una bellesa arquitectònica aparentment simple, com només el romànic, possiblement, ha sabut crear. Buis està enterrat a terra, prop d'un dels murs laterals de l'església. És una tomba senzilla. És així com reposen les restes del pirineista que ha passat a la història com l'home que inventariava cims de 3.000 metres, com qui col·lecciona capses de mistos, que tothom té les seves dèries, i que alhora amagava un passat nazi de major o de menor entitat. Aquí, en un mirador excepcional, havia decidit descansar eternament l'heroi de la muntanya, íntegre i valerós, l'encarnador de tots els valors positius dels homes del segle XX, segons la necrològica, i el belga, que fugint dels caçanazis, se suposava, s'havia refugiat a Siurana. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un record del món, aquest espai que Canal 21 dedica al món de la literatura. Però avui, com sempre, abans de parlar amb el nostre convidat, les definicions, aquestes paraules una mica divertides i gamberres que invento. Endavant. Gallinazi, semblant a les gallines, però més intolerant i antipàtic. Hebreu, jueu el doble de bo, bàsicament per ser breu. Herculès, aficionats blaugrana amb tanta força que se senten capaços dels més grans treballs. Bé, com cada setmana, abans de parlar amb el nostre convidat, unes quantes novetats literàries. En primer lloc, Etèria, de Coia Valls. L'odissea d'una intrèpida viatgera del segle IV, un període de canvis profuns. Els valors s'inverteixen i els perseguits es converteixen en perseguidors. El senat romà està dividit i la permanència de l'estàtua de la victòria és el símbol de l'enfrontament entre pagans i cristians. En aquest escenari de fi d'una civilització, una dona noble emparentada amb l'emperador Teodosi emprèn un viatge perseguint el seu somni. En segon lloc, La guitarra blava, de John Banville. Oliver Horn és un pintor en hores baixes. La seva musa l'ha abandonat. És també un lladre que roba pel plaer eròtic d'apoderar-se de les pertinences dels altres. Posicions com la irresistible Polly, la dona del seu amic Marcus. Quan aquest robatori surt a la llum, el culpable es reclou a la seva llar de la infantesa, tractant de fugir de tot. En tercer lloc, La passejadora de gossos, de Francesc Bodí. A la València dels desnonaments i la corrupció hi viuen un director de banc, una notària tafanera, una mare sola a punt de perdre el pis, una intèrpret bonica i espavilada, una dona que pateix Alzheimer, un carter jubilat, un professor d'institut amb depressió i un estudiant de filosofia que passeja els golsos de tots ells. A través d'aquesta jove, que impregna de filosofia el seu món i que captiva el lector des de la primera pàgina, coneixerem la seva vida com la dels seus clients i com s'entrecauen per brodar un somriure en el tapís irònic de l'actualitat. Després, La rosa del vent, de Marta Magrinyà. A Reus, l'any 1958, la majoria de persones estan sotmeses a una vida grisa i imposada. Les tensions d'una societat injusta plena de ferides queden ocultes sota una falsa aparença d'ordre i resignació. La de la Pons treballa en una corredoria. La seva mare es va fugar amb un desconegut i la va convertir a ella en una empestada. La seva existència sembla condemnada fins que un robatori a la corredoria provoca un seguit d'esdeveniments extraordinaris. D'aquí de les Terres de l'Ebre, un llibre infantil, Les fades són calbes, de Cinta Arasa. La Valèria i la seva mare juguen a inventar-se una història de fades i desitjos que de vegades, no sempre, es fan realitat, perquè la malaltia que pateix la mare no converteixi cada dia en un dia trist. A poc, la Valèria, la seva mare i el seu germà i el gos de la família aconsegueixen somriure. Les fades són calbes no gosa explicar què és el càncer als nens,
però els mostra situacions quotidianes en què es troba la Valèria durant la malaltia de la seva mare i com s'hi enfronta. I per acabar, una nova col·lecció també infantil que es diu Els més grans per als més petits, de Cossetània Edicions, una col·lecció que pretén aproximar grans personalitats als més petits de casa i de passada també als més grans. Comença amb Jaume I, Gaudí i Dalí. I bé, i després d'aquestes novetats literàries ja donem la benvinguda a Toni Orensanz, benvingut de nou a Tens un racó del món, les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Bé coneixes. Moltes gràcies. Per a parlar-nos d'aquest llibre que està tenint molt èxit, El nazi de Siurana. Primer, Toni Orensanz és escriptor, periodista, i aporta una bona colla de llibres publicats des de l'any 2001. Va començar amb Passió, sang i oblit, que és una crònica d'una de les últimes execucions públiques a la Catalunya del 2001, i ha publicat diverses obres. És conegut també, sobretot, per l'Òmnibus de la mort, Parada Falset, l'any 2008, i també per L'estiu de l'amor, on novel·lava la història de Picasso a Horta. Però també té un llibret que ja en vam parlar, per tant no el tornem a recordar, que a mi és deliciós, que és un recull de contes, que s'han de defensar els contes també, que és El falsari del 2010, ambientat a històries rurals de Falset, que és inoblidable. I després també vull remarcar-ho, també, perquè possiblement és una part de la teva obra que passa desapercebuda, que és el teatre. Has escrit, diguem-li un parell de minutets, perquè has escrit unes quantes obres de teatre, no? Tinc com a 3, sí. Vaig començar fent un monòleg sobre la història d'un botxí de finals del segle XIX, que venia a ser com una derivada d'aquesta història primera del Passió, sang i oblit, que em vaig trobar amb un personatge que era molt curiós, que era el botxí de final del segle XIX de l'Audiència de Barcelona, que és un senyor que havia acabat al Paral·lel de Barcelona sortint a explicar la seva història en una taverna. A partir d'aquí em va picar el cuc de dir com devien ser aquelles representacions teatrals. Aquesta és una, l'altra és el Sommelier, que ara l'està representant on el criden el Fermí Fernández, que és un monòleg sobre un sommelier, en principi el millor sommelier del món, i tinc una altra història que es va fer a la Sala Trono de Tarragona, que va fer estar de Barcelona, que es diu Bilderberg Club Cabaret, que va dirigir l'Oriol Grau. Bé, m'agrada de tant en tant marxar al teatre, és molt interessant escriure de teatre. Jo penso que és molt interessant, molt diferent, segur que és un xip totalment diferent. Has de treballar molt els diàlegs i això és... Bé, està bé, és bé. A mi m'agrada a vegades, quan em trobo amb una història determinada, jo en el fons sempre dic que jo soc periodista, i de vegades et trobes amb històries, ja siguin del passat o del present, que és una matèria primera amb la qual tu has de decidir què acabes fent. Aquesta matèria primera a vegades et convida a fer un llibre de no ficció, com pot ser el Nazi o pot ser l'Òmnibus, però de vegades dins del teu cap una determinada història te n'adones que necessites marges de creativitat i de llibertat creativa més laxes, no? I a vegades el teatre o la novel·la, en el cas de Picasso, és a dir, és una mica en funció del que creus que aquella obra representa per tu, triar el camí, diguéssim, el mitjà a través del qual et comuniques. Molt bé, i ara has arribat amb aquest treball periodístic, però també literari, perquè també és una gran obra literària, també, que és El nazi de Siurana. Evidentment, quan vaig veure la portada d'aquest llibre, que va començar a córrer com la pólvora pels grups de WhatsApp dels meus amics del poble, perquè soc de Cornudella i primer això ens toca molt a prop, perquè des de la terrassa, o sigui, dinant a casa jo veig Siurana, per tant, i veig el famós xalet del belga del que parles. Per tant, és un tema que ens toca molt a prop i, evidentment, no sé si serà molt subjectiu, perquè és un tema que ens toca molt a prop, però, evidentment, és un llibre que es pot, com tots els llibres, se pot tractar des de diversos punts de vista. En primer lloc, és un treball periodístic, és una obra literària i es fes uns 5 cèntims de l'excusa, de l'excusa que t'ha portat a treballar sobre aquest personatge, que no és un personatge, sinó que a més és una persona, no? Una persona, sí. A veure, la història de Siurana, tots ho sabeu, per mi és un dels pobles més bonics de Catalunya. Sortirà alguna foto, potser? És un dels pobles més bonics de Catalunya, és un poble que van cantar poetes com Carner, poetes com Carles Riba, és un poble bonic, paradisíac, bucòlic, és una meravella de poble que surt a les llistes sempre a vegades els 10 pobles més bonics de Catalunya, i Siurana hi és. I jo tota la vida havia sentit, com una llegenda, que aquell xalet que hi ha a l'entrada de Siurana, un xalet preciós, era el xalet del nan. Aquí vivia un nazi, aquí hi viu un nazi, anem amb cuidado. Aquesta era una història que fins i tot se l'explicaven als escaladors estrangers que pugen a Siurana a escalar. Sí, aquest és el xalet d'un nazi.
A partir d'aquí hi ha un moment que gairebé per casualitat jo em trobo un dia entrevistant a la vídua d'aquest suposat nazi, i a partir d'aquí tens la sensació de que el punt de partida és obvi. Si de la Siurana, que és una meravella de poble, i trobes notícia de l'horror nazi, si això és veritat, d'entrada no cal ser gaire llest, ni gaire perspicaç, ni tindre gaire olfacte periodístic per entendre que allò és una bona història. Una altra cosa era quin tipus de nazi devia ser aquest senyor, no? Si de gran entitat, de menys entitat, si un assassí molt gros o un assassí més petit. A partir d'aquí, aquest és el punt de partida, la llegenda. I que és una llegenda que jo estic convençut, bueno, és a dir, és que llegendes d'aquest tipus n'han corregut com la pólvora a Catalunya i a Espanya des del final de la Segona Guerra Mundial. Segur que ara hi ha gent que ens està escoltant de les Terres de l'Ebre, de Tortosa, d'Amposta, del Delta, que diuen sí, aquí sempre he sentit dir que hi havia un nazi, o que aquell que va arribar als anys 50 o l'any 48 o l'any 49 era un nazi, així. Per tant, és un... Hi era un personatge, hi ha una persona que ja es prestava a la llegenda, no? Perquè era un personatge com a misteriós, no? Una mica excèntric, perquè quan ell se fa aquest xalet immens a Siurana era molt desconeguda, era pràcticament quasi inaccessible, i era com a molt misteriós, com una persona reservada. Molt reservada. Per tant, ja cridava al rumoreig, no? Al rum-rum, no? Per això és una mica el que jo apunto en un determinat moment en el llibre, no? Si tu eres un alemany o un estranger que arribaves a Espanya a finals dels 40, principis dels 50, et relacionaves poc, tenies un punt de mala llet, i si entraven a la teva propietat, sorties amb una escopeta o fotries 4 crits, tenies tots els números que la majoria dels teus veïns sospitessin que eres un nazi. Fos veritat o no, encara podia ser un home malcarat que no ets nazi, però aquest Sant Benito, diguéssim, se't penjava. Per tant, el llibre també és una mica, si ho voleu, el folklore oral que hi ha al voltant dels suposats nazis que campen que van campar, i que en algun cas encara poden campar, per Catalunya i Espanya durant el segle XX. No? El que passa és que Siurana, insisteixo, té una força simbòlica com a poble, perquè tu et trobes el mateix nazi, jo què sé, a Falset, no? Al meu poble, i dius, home, sí, però és que Siurana, se'ns junten dos icones, diguéssim, que jo penso que a tot Catalunya... És una fortalesa històrica. Exacte, és una fortalesa històrica, carregada de llegendes populars, com el Salt de la Reina Mora i d'altres. Per tant, el punt de partida és aquest. Si vol, no cal desvetllar, el que passa és que buscant per internet ja està pràcticament quasi tot desvetllat, per tant no desvetllarem res. He fet molt spoiler jo també. Sí, però tampoc no... Jo penso que la gràcia del llibre no és dir, a veure al final què acabarà descobrint, sinó que la gràcia que tens, perquè podries haver fet un llibre, un assaig, dius, mira, jo he fet una investigació, i tu exposes la investigació, en plan gairebé acadèmic, o un article en una revista per a gent experta en la matèria. Però tu has fet un divertiment aquí, tu has fet un llibre molt llaminer, perquè tu ens portes de la mà i ens dius, no, veniu, que m'acompanyareu en tota la investigació, en les alegries i en les tristeses i en els treballs que mai han portat jo en fer aquesta investigació, i això és molt interessant, perquè té quasi com de gènere negre, és una feina que t'acompanyem, i és bonic també per veure com treballa un periodista i com va investigant, com se va il·lusionant també, com tu mateix te vas llançant hams, com trobes pistes i vas descobrint coses quasi al mateix temps que nosaltres. Perquè jo penso, Jesús Maria, que això és interessant per una raó com a molt elemental. És a dir, moltes vegades en periodisme, els lectors de premsa o la gent que mira la televisió i veu les notícies, moltes vegades té la sensació de que no sap exactament d'on traiem la informació els periodistes o com treballem, amb la qual cosa de vegades crea una distància excessiva i crea una certa desconfiança. Jo crec que per tractar temes delicats, que és una fórmula que ja vaig fer servir a l'Òmnibus de l'Amor, parlant de la violència de l'estiu del 36, és fonamental que el lector percebi que millor o pitjor tu estàs intentant ser honest, que estàs intentant compartir amb el lector... Tu poses les cartes damunt la taula. Exacte. Això és el que hi ha. I tu com a periodista també, avui dia s'estila molt que tots sabem de tot i ho sé tot, no? De dir, no, és que ho sé tot. No. Jo com a periodista, abordant aquest tema o qualsevol altre tema, et surten dubtes, tens dilemes ètics, tens moments de dir, és que no me'n sortiré, no? És que això, o sigui, no hi ha manera de saber determinada cosa. I hi ha coses que no arribes sabent, no acabes sabent per molt temps que hagis dedicat, no? Per tant, aquesta sensació de compartir amb el lector, jo crec que èticament és correcte,
al mateix moment també és una argúcia literària, en certa mesura, perquè el lector està compartint amb tu el suspens que tu mateix tens en una recerca. Perquè, clar, tu quan et poses... Jo quan em vaig començar, vaig pensar, bueno, vols dir que aquest home era nazi de veritat, anem-ho a mirar? Aquest punt de partida, jo no sé res, és veritat, no sé res. Per tant, la gasolina del que fa recerca és una mica de dir, els petits èxits que vas tenint són de dir, cony, però aquest home es va fugar o no es va fugar? Aquest punt, aquest suspens és el que et fa investigar. Si jo no tinc aquest suspens com a investigador, si no em faig preguntes, et quedes parat, no? Per tant, compartir això, d'una banda, té aquest sentit periodístic d'intentar ser molt transparent, molt honest amb el lector i al mateix moment compartir amb el lector el suspens perquè aquest llibre es pugui llegir no només com un assaig històric, sinó com una novel·la en certa mesura, tot i que sigui un llibre de no ficció. Quan gravem aquest programa, fa poc que has presentat el llibre també a Cornudella, suposo que hi ha al costat de gent que surt al llibre, com has viscut la reacció allí in situ, en el terreny, perquè el llibre evidentment havia despertat molta expectació. Aquest tipus de llibre sempre hi ha aquest punt de dir, jo després de treure el llibre sempre estic una temporada que no ho acabo de passar bé. Amb l'òmnibus de la vora em va passar igual, perquè, clar, és un llibre en el qual, vulguis o no, la gent la poses en certa mesura davant del mirall, parles de coses de prop i coses de les quals la majoria de gent preferiria no parlar-ne i que no se'n parlés. Per tant, en el cas del nazi de Siurana a Cornudella, jo m'he trobat un parell de reaccions. Gent que està encantada de la vida i et diu, hosti, és que ja era hora que jo, tota la vida portem parlant d'això, no en sabíem res, i ara sabem què, perquè és que ho dèiem, et trobes gent, en canvi, que et diu, clar, és que no tenies res més que explicar de Siurana. És una cosa més. Clar, és que al final hi ha aquest tipus de coses que és una mica el que intento reflexionar al llibre, també, no? És a dir, aquest tipus de llibre intenta ser també una reflexió sobre com de difícil és passar pàgina de la història i com de difícil és parlar de l'horror quan l'horror te toca de prop. Sigui la guerra civil, sigui la repressió franquista del 39, sigui el nazisme, i hi ha gent que et diu, clar, és que jo aquest home el vaig tractar i era bon home. I dius, escolta'm, estic parlant que tenia valors positius, sense aquest senyor la llista oficial encara avui dia reconeguda internacionalment de 3.000 metres dels Pirineus possiblement no s'hagués fet mai, va ser una obsessió seva, un projecte seu. Per tant, és aquest punt que a vegades tenim la sensació que algú que és capaç del bé no és capaç del mal i viceversa. La gent som polièdrica i... Ara, el llibre ja té aquesta trama, que és interessant, però a mi sobretot, a part deixant de banda que soc de Cornudella, aquell tema me toca molt de prop, a mi m'interessen moltes altres coses d'aquest llibre, no? Són totes les reflexions morals que et fas, que és esbossar, sobre, per exemple, quin dret tenim a remenar segons quines coses, quin dret tenim a jutjar nosaltres, que som d'una generació que això, afortunadament, ja ens queda una mica lluny, perquè a vegades és fàcil jutjar, no? És fàcil jutjar, dius, aquest senyor té l'etiqueta de nazi, per tant, és mala persona, no? Li pegava als gossos, trencava els vidres i tocava els timbres pel carrer, no? Doncs, bueno, no és tan senzill, no? Això ens crea uns dilemes, no? Això és que jo crec que tendim molt en periodisme i al mirar-nos la història també, a l'explicar-nos la realitat, a simplificar en excés la realitat. Al final, és veritat que tots som capaços del millor i del pitjor, tots. El que passa, les circumstàncies van canviant, per tant, a vegades costa saber com actuaries tu en un determinat moment, i ja hem vist el nazi de Siurana, en certa mesura, és un senyor que representa l'elit cultural i intel·lectual europea, elit, gent cultíssima, era fill del primer director de cinema sonor de Bèlgica, que van simpatitzar amb l'horror, cosa que avui dia ens sembla com ha de dir, però bueno, com pot ser que aquests senyors, aquests homes que llegien a Goethe i escoltaven a Mozart i a Wagner i que anaven a l'òpera, aquests senyors sentissin simpatia pel mal. I tendim a pensar que això és una cosa com d'alemanys i prou, però ja hem vist, era belga, i a Flandes, per exemple, això va ser
molt estès, és a dir, a Flandes els nazis que van col·laborar, els flamencs que van col·laborar amb l'ocupació nazi eren l'elit cultural i política flamenca i econòmica. I això mateix va passar a Espanya amb el feixisme. O sigui, a Catalunya, Martí de Riquer, l'home que més sabia de Ramon Llull i del tirant lo Blanc, el medievalista il·lustre, és el primer cap de falange a l'any 40 a Barcelona, i rep a Himmler, quan Himmler ve en aquella història que hem sentit explicar mil vegades, que arriba a Montserrat a veure rere la pista del Sant Grial. Per tant, aquesta idea de que els homes, és a dir, de que la cultura, que és una idea que apunta el llibre, és com una vacuna contra el mal i la incivilitat, és un mite. Això és una reflexió terrible, no? És una reflexió que fa posar la carn de gallina, no? Per creure que la cultura no ens salva, no? Tampoc. Que això és un pensament terrible. Cosa que no vol dir que faci nosa, eh? No, és sempre positiva, però sempre podem creure que no, el mal és de gent que no ha tingut un accés a la cultura. No, això és terrible, és un pensament terrible. Fins i tot són capaços de fer d'un mal encara més refinat, i més punyent i més perdurable. Al final el nazisme, això s'ha dit moltes vegades, és fruit d'un empatx de la raó, de raó. I això és difícil d'assumir. I per això, en països com per exemple Flandes, què els hi passa, d'on era gent vist, els hi passa que estan una mica com aquí amb el franquisme. Aquí que tenim aquest complex de que ho fem molt malament i que ho hem fet pitjor que ningú a Europa a l'hora de mirar enrere i explicar-nos la guerra i la memòria històrica i d'explicar-nos el franquisme i la guerra civil, que malament ho hem fet. Resulta que vas a Bèlgica i trobes que hi ha carrers dedicats a feixistes flamencs, pronazis, i et trobes que a Bèlgica de tant en tant es continuen discutint sobre què hem de fer amb els incívics, que són els nazis flamencs, que al final de la guerra mundial els hi van retirar els drets, no els hi han retornat mai, i de tant en tant se continuen discutint molt sobre això. De la mateixa manera, si voleu, que aquí ens discutim sobre què hem de fer amb el monument franquista de l'Aguilucho que hi ha al mig del riu, no? Per tant, aquestes coses són difícils de pair i el llibre intenta preguntar per què són tan difícils de pair. I són difícils de pair perquè, al fons, encara que ens sembli que no, els feixistes, els nazis, els franquistes, eren una gent que no era gaire diferent a altres. És a dir, al final sembla que els nazis, els franquistes, els feixistes sempre fossin els altres i que nosaltres som una gent com acurats d'aquests mals. I el llibre intenta fer una reflexió sobre això, en certa mesura. És una bona lliçó de dir, compte que ningú està curat d'això, està vacunat. Cosa que no vol dir que no has de tindre clar, és a dir, no intento justificar ni avalar ningú, però és que a vegades jo penso que pequem de pensar de fer reduccions simbòliques. És a dir, al nazisme hi ha un moment que sembla que sigui l'obra d'un home que estava boig, que era Hitler, i resulta que dius, una, primera, que Hitler no estava boig, i dos, a Europa n'hi va haver milions de nazis, de gent que va creure que aquell era el camí correcte. Per tant, dius, hòstia, fa com a por, això, quan tu pares a pensar. I cal que siguem conscients d'aquestes coses, perquè si no, acabes fent clichés reduccionistes que fan que t'expliquis malament la realitat i de per què va passar el que va passar i per què Europa va ser feixista en un determinat moment de la seva història i per què Espanya va haver gent que era franquista declarada, cosa que avui dia em sembla com a estranya i inconcebible. Ja només ens queda un minutet i, clar, no puc deixar passar d'una coincidència històrica que m'ha fet adonar el llibre. Dius, però com no se t'havia acudit pensar-ho mai? Que això mereix, jo em penso, una novel·la o no sé què mereix, perquè és una coincidència històrica monumental que en un poblet que tot just hi havia menys de 10 persones, 20, coincidissin dues personalitats com les d'un nazi i Joan Sales. És espectacular, jo també ho trobo. O sigui, Joan Sales, que és una de les personalitats més importants de la literatura catalana del segle XX, una persona transcendental, una persona que havia lluitat amb el bàndol republicà, torna de l'exili per a fundar una editorial i escriure en català, i ell mateix es retira a Siurana, igual que aquest. I que aquests dos devien coincidir per allí, per la petita Siurana, coincidir físicament, històricament, allí, no? És brutal, no? No es feien, i en un escenari perfecte, en un escenari allò que dèiem bucòlic, resulta que acabes tenint a les dues visions antagòniques d'Europa del primer terç o de la primera meitat del segle XX. Tens el nazi convençut
i tens el republicà, liberal, demòcrata, catalanista, capaç d'intentar crear des de l'exili de Mèxic un batalló català que lluités al costat dels aliats. Eren veïns, es van conèixer, van coincidir a reunions i lògicament no es feien, no? A vegades ho penso, no? A vegades és com una obra de teatre, tu agafes l'escenari de Siurana i agafes aquests dos vellets, que són dues idees d'Europa contraposada, i el diàleg entre aquestes dues persones és una obra de teatre xula. A més, trobar-se per a una reunió de veïns, possiblement per a parlar si s'asfaltava el camí o si s'havia d'arreglar l'enllumenat, no? Exacte. I és realment un escenari i un moment fantàstic, no? Va ser una troballa, diguéssim, des d'aquest punt de vista, quan vaig... Estan enterrats a 2 metres, eh? Fas 2 passes, aquí a Joan Sales, aquí a Jean Bis. Bueno, Europa és això, és a dir, en el fons, Europa, el Mediterrani, estem carregats de cadàvers i d'horror. És a dir, la història del Mediterrani és la història de milers de morts a l'aigua, és allò del mare mortum, que n'hi continua havent, ara, desgraciadament, a centenars, a milers, i és la història, tenim una història molt fosca, i jo penso que és interessant que de vegades ens endinsem en la història intentant arromangants i sabent que el que ens trobarem no és agradable. El que passa és que moltes vegades tendim a passar mirant al passat, sempre amb aquests ulls d'idealització interessada. Molt bé, gràcies Toni. Un llibre per a fascinar-vos, per a conèixer com funciona el periodisme, per a reflexionar sobre què és el bé, què és el mal, i en fi, també per a disfrutar aquestes dates. Gràcies Toni. I a vosaltres us deixo estar la setmana vinent, com sempre amb l'espai de microliteratura i art. Fins la setmana vinent. Si em nego, sempre perdo. Amargar-se no i jugar fent trampes és no jugar.